Són peces artístiques creades a través de codis i algoritmes informàtics que formen part de Responsive Dreams, el festival d'art digital que acull la nau d'Ens de Serra de Roca Umbert, a Granollers, des d'aquest dijous. Una mostra configurada a partir de les obres de 10 artistes internacionals que fan art de maneres ben diverses, però tots basant-se en una mateixa premissa, fer servir la tecnologia i la programació com a eina creativa, una manera poc coneguda de fer art. És veritat que això és una mica especial perquè és codi, no és una forma habitual de fer-ho, però al final acaba sent una obra d'art que es pot gaudir de la mateixa manera que qualsevol altra. Té una particularitat i és que necessita ordinadors, necessita pantalles, veureu per aquí sota que hi ha molts catxarros, molts trastos, perquè això és necessari per poder generar-ho. Tot el que es veu aquí a l'exposició s'està generant en temps real, vull dir, és com si fos un joc, el que passa en temps real, i el que veieu per les pantalles passa ara i potser no torna a passar mai més, vull dir, és aleatori, i això és la gràcia de l'art generatiu, que podem tindre aquesta capacitat de generar-ho en temps real. La tecnologia permet crear peces que fan servir la interacció, el so, l'animació i que també permeten infinitat de possibilitats. Tot i que aquest tipus d'art és força recent, segons els organitzadors de l'esdeveniment, cada cop són més les persones que s'interessen per veure com funciona. Com totes les vessants artístiques, quan surt una nova vessant artística, tothom es tira i és com això ho deixarà tot enrere. Hi ha hagut un cert boom, és a dir, sí que és veritat que sobretot els últims 5 anys fins ara hi ha hagut un creixement brutal, però bàsicament perquè les eines amb les que es fa s'han democratitzat. Tothom té accés a un ordinador, tothom té accés a molt contingut, molts documentals a YouTube on et poden explicar com fer-ho, i això ha afavorit. Però jo crec que això és com una altra vessant artística que trobarà el seu lloc, trobarà el seu nínxol i mica en mica pues, anirà fent el seu camí. Amb l'objectiu de mostrar a tothom en què consisteix l'art generatiu, el Festival d'Art Digital té previstes activitats com una taula rodona, tallers de programació i sessions amb punxadiscos, que s'allargaran fins aquest dissabte.